Toca, que hi tiro perquè em toca. Escolta, Francesc, quin taulell més bonic, no? Sí, eh? És el joc de l'oca de la colònia de Borgonyà. Doncs escolta, en uns minuts coneixem tots els detalls d'aquest taulell que ha fet el Francesc. Guillem, bona tarda. Bona tarda, Sergi. Doncs concentra't en el joc i en tots aquests detalls. De seguida en parlem. Serà el primer tema que tractarem al torn de tarda d'avui, d'aquest dimarts, dia 10 de gener. És el primer, però n'hi haurà molts d'altres, com els que us avancem tot seguit al sumari. De tarda volem parlar d'emocions i el que farem és visitar l'espai L'Illa, un espai al Centre Històric de Manresa per treballar les emocions de petits i grans. Aquests dies han estat celebrant el seu casal de Nadal i els del torn de tarda no ens l'hem volgut perdre. D'aquí uns minuts us en donem tots els detalls al torn de tarda. Anem al centre de ioga Sadhana a visitar una exposició de fotografies que es diu Respirs d'Índia, on un parell d'igualadins, l'Aranxa i l'Albert, ens expliquen el seu viatge a l'Índia. Veurem quina és la seva particular visió del país en directe d'aquí uns minuts al torn de tarda. Els comerciants no es queixen de la campanya de Nadal, però sí que diuen que podia haver estat una mica més bona. Tot i això, arrenquen ara la temporada de rebaixes i esperen doncs, poder fer net de tot el seu estoc i us esperen en grans descomptes a les seves botigues. De seguida hi serem en directe des de Berga Comercial per explicar-vos com s'encara aquesta nova campanya de moda. Bé, doncs segur que molts dels que ens esteu veient heu jugat en alguna ocasió al joc de l'oca, però segur que no ho heu fet en aquesta versió que ha dissenyat Francesc Colomer, que fa 7 anys que viu a la colònia de Borgonyà, una versió adaptada a aquest nucli. Sergi, bona tarda de nou. Així és, Guillem, bona tarda de nou. Aquí tenim aquest taulell, que de fet és molt bonic, Francesc, explica'ns com va sorgir aquesta idea de fer aquesta versió del taulell de l'oca? Bé, la meva professió és infografista, llavors també és la meva una diversió que tinc, dibuixar coses que tinc al meu entorn. No? Per exemple, a Borgonyà, que és una colònia molt atractiva visualment, doncs se'm va acudir que fent el joc de l'oca era una bona excusa per dibuixar llocs emblemàtics a partir de fotos antigues, reals, històriques d'aquesta colònia. Clar, i per què el joc de l'oca i no un altre? Sí, mira, doncs, perquè justament té moltes caselles, tantes com 63, tot i que algunes, clar, són les oques, que no les he personalitzat, però la resta sí que em permet ensenyar tots els aspectes particulars d'aquesta colònia a través d'aquestes fotos antigues transformades en dibuix. Clar, aquestes fotos, de fet, aquí en tenim una mostra de fotografies reals i la recreació en el teu dibuix. Explica'ns una mica com sí. Ho has fet. Mira, per exemple, aquí tenim l'estació, l'antiga estació, perquè aquest edifici ara ja no existeix. I bé, doncs llavors aquí al costat hi ha el dibuix, a partir de l'estació. Es va aterrar fa uns 30 o 40 anys. Per exemple, també en aquest cas tenim servei de barberia. Pensem que era una colònia que tenia, bueno, doncs cuidava bastant bé els seus treballadors i entre altres serveis doncs, hi havia aquest, el de barberia. I de fet aquesta és curiosa perquè està feta aquí en aquests jardins, no? Sí, sí. Aquí on ens trobem ara, aquest edifici, havia sigut la guarderia dels fills dels treballadors, els més petits, perquè també hi havia dues escoles. I justament on ens trobem, doncs, se'n diu la Casa Cuna, aquí fora era el jardí on jugaven els nens. A veure, mostra'ns aquest taulell, perquè a més, el mecanisme o la mecànica és la mateixa, però exacte. Sí que hi ha unes caselles especials, no? Sí, exacte. El joc és el que coneixem tots de tota la vida, el mecanisme és el mateix, el número de caselles és el mateix, però llavors, quan ens trobem una casella especial, com per exemple de pont a pont, jo he adaptat aquests ponts a dos ponts que existeixen aquí a la colònia, o per exemple, quan caiem a la casella de la posada, jo hi he posat una casa de turisme rural, que també existeix, o per exemple, quan caiem doncs, a la presó, com que aquí no en tenim de presó, jo hi he posat la sala de calderes de la fàbrica, que podria representar aquesta presó, o per exemple, doncs també hi ha el laberint,
quan caiem al laberint, el que veiem és l'església amb els jardins que l'envolten, que recorden una mica un laberint. I a més, a part d'aquestes caselles especials, amb aquest taulell el que podem resseguir una mica és la història d'aquesta colònia, d'aquest poble, no? Sí, sí, perquè és una colònia una mica particular. O sigui, a diferència de la majoria de colònies que coneixem, l'origen és escocès, ja que la va comprar una empresa anglesa. De fet, aquesta colònia es coneixia com la colònia dels anglesos. Llavors té tota una sèrie de particularitats que la fan diferent, no? Per exemple, doncs, té un equip de futbol propi, amb un camp propi, fa festa major, pastorets, reis, hi ha moltes entitats. Bueno, llavors, tots aquests aspectes he intentat que surtin a cada una de les caselles. I, de fet, hi ha coses curioses, també. Abans m'ho comentaves, que hi ha algunes persones del poble que s'han reconegut en aquests dibuixos. Sí, i fins i tot que jo ni sabia. S'ha donat el cas, doncs, que m'he trobat una veïna que em deia, ostres, doncs mira, jo sóc aquesta. O jo surto aquí, per exemple, aquesta nena, doncs, és una senyora que em va dir, mira, doncs aquesta sóc jo. És una que es diu Teresa, que la conec, a més. I la gent com ha rebut aquesta proposta de joc? Doncs molt bé, sobretot, clar, els veïns són els que els hi ha agradat més, perquè, clar, mentre estàs jugant, pots anar comentant a cada casella on has caigut, si saps on és, que tothom ho sabem, o quin personatge hi surt, i sí, sí, ja ha tingut una bona acceptació. Escolta, i quant temps t'ha portat fer això? Perquè jo aquí veig molta feina. Sí, no ho he comptat, el total, però més o menys són... Perquè, clar, que és com un hobby, vas fent, no? Jo ho vaig fent, sí, exacte, a temps morts, que... però hi he estat, o sigui, hi ha 60 caselles, doncs més de 2 hores per casella, no ho sé. I, de fet, les persones que hi vulguin jugar, que ens estiguin veient ara mateix i diguin, ostres, m'agrada, com poden accedir a aquest taulell? Aquest joc es pot jugar aquí al Casal de Borgonyà de forma gratuïta, perquè ara forma part dels jocs que hi ha per jugar de taula, o si el volen adquirir, aquí també el poden demanar un joc, i si no, a la botiga del Museu del Ter de Manlleu. D'acord, doncs, escolta, Francesc, moltíssimes gràcies per ensenyar-nos aquesta proposta, que, de fet, la trobo superbonica, i gràcies també per deixar-nos entrar aquí al casal. Com vulgueu, moltes gràcies a vosaltres. Doncs, escolta, Guillem, aquesta és la proposta que us deixem aquí al torn de tarda, aquest joc, aquest taulell de l'Oca, que ja sabeu on aconseguir-lo. Val, doncs fins i tot ens en pots portar un i després fem una partida. Gràcies, Sergi. El que fem ara és no marxar de la comarca d'Osona, perquè aquesta setmana també és notícia la celebració de la primera festa dels Tonis del mes de gener. Taradell tornarà a treure diumenge animals i carruatges per seguir difonent, doncs, tot aquest patrimoni que tenen. Per això parlem amb en Josep Perseguer, president dels Tonis de Taradell. Josep, bona tarda, gràcies per atendre'ns. Bona tarda. Aquest any, però, no sortiran tots els carruatges estirats per animals com voldríeu, oi? No. Bueno, dintre del Covid sabíem que repercutiria en alguna cosa i doncs ha repercutit, doncs, que ja no tenim tants animals com podíem treure, doncs, abans del Covid. També hem de pensar que Taradell, pel municipi que és, veiem que, doncs, cap a 100 carros al carrer. Són molts carros perquè tenim patrimoni, que representa que tot aquest patrimoni no l'hem de moure amb transport i ens permet tenir aquesta magnitud de passar dels 3 tombs. Ara, doncs, tornem a fer uns passos enrere, que ja tenim experiència, perquè ja vam començar a créixer la festa mica a mica, doncs hem de tornar a buscar animals per poder enganxar aquests carros que tenim al Sinar i que en puguin disfrutar la gent de Taradell. Per això tenim aquestes dificultats, eh? És a dir, que volem animals que no ens portin cap problema dintre el passant dels 3 tombs. I això necessita temps. No ho podem fer en una setmana vista, que ja ens han sortit animals per venir diumenge, però abans volem veure'ls i treballar-los perquè puguem tenir una festa amb seguretat i complir al màxim el protocol que tenim establert des de fa 3 anys. Per què no teniu suficients animals? Quin és el motiu que ha portat això, que no en disposeu? Bé, un exemple, no? Taradell, 3 anys enrere o 4, en teníem 11 i ara n'hi ha 3. Per què? Perquè actualment té un cost elevat tenir aquests animals d'enganxa. Ha comportat gent d'aquí a la comarca, principalment de l'entorn, doncs, que tenia aquests animals per les festes, a deixar de fer de les festes, doncs ha vist que no tenia sentit mantenir aquests animals. I se'ls ha tret. També hem de pensar que és gent ja d'avançada edat,
que cada vegada es fan més grans i cada vegada és un impediment a poder enganxar aquests animals. Hi ha hagut bastantes circumstàncies doncs, que ens ha fet que la comarca Osona no serà Taradell, eh? Seran altres pobles de la comarca Osona que patirem aquesta circumstància d'haver reduït d'animals. Després, que tenim? Que hi ha 12 pobles més arreu de Catalunya que fan el passant dels tres torns diumenge i s'han de repartir aquests pocs animals que tenim. Vol dir que, bueno, però és una feina que tornarem a treballar com ja tenim experiència, ja hem estat localitzant animals cap a Girona i l'any que ve tornem a augmentar el passant. No veurem un passant, crec, a Taradell dels 100 carros o 80 o 90 que hem tingut, però sí que ja ens plantegem un nou tipus de festa que ja es comença a veure aquest cap de setmana. Que el patrimoni serà al carrer, en vez de ser enganxat al 100% per animals, serà també exposat als carrers i places de Taradell. Aquesta reformulació de la festa, això pot ser una mica això un inici del futur, del que pot acabar sent la festa dels Tonis? Sí, jo crec que a Taradell sempre hem dit que la 95, aquella idea de conservar patrimoni, això ens donaria moltes sortides a la festa. Si tenim festa declarada internacional és per aquest patrimoni. Aquest patrimoni ens dona vida tot l'any, vol dir que no només fem la festa dels Tonis, sinó que fem altres activitats. I ara ens permetrà, jo crec, que fer altres sortides de la festa, perquè doncs, bueno, tot això dels animals serà una dificultat que ens hi ha venint els propers anys. No? Doncs crec que aquest patrimoni ens salvarà la festa. Eh? Vull dir que no deixa de ser que Sant Antoni beneïa els animals i que el carro no era important i poder, doncs, ara per Sant Antoni el que serà important serà el patrimoni i seran els carros. I Josep, ja per acabar, per exemple, com a Toni d'Honor, el doneu, diguem, a la pel·lícula Alcarràs, no? Per difondre sí. Precisament per què heu decidit sí. Aquest premi. Perquè els Tonis Taradell ja fa temps que la festa no és només el passant dels tres tombs, hi ha un tas del porc, hi ha actes, i vam veure doncs, que la nostra manera de treballar era la conservació del patrimoni i també ens agradava premiar gent que ha estat potenciant el patrimoni del món rural. I creiem que la pel·lícula Alcarràs ha fet una feina impressionant a les sales de cinema donant a conèixer la vida del món rural d'un poble. I crec que doncs, ja ho teníem molt clar des del moment que va sortir la pel·lícula que a Taradell teníem de donar el Toni d'Honor a la Carla Simón per haver fet aquesta feina de donar la visibilitat al poble d'Alcarràs. Perfecte, doncs Josep, ens hem quedat sense temps. Gràcies per atendre'ns avui aquí. Que vagi molt bé el cap de setmana. Gràcies a vosaltres. I el que fem ara és traslladar-nos cap a l'Anoia. Respirs d'Índia és el recull fotogràfic d'una experiència que han fet dos igualadins que van anar a l'Índia aquest estiu. I en parlem amb la Mireia tot seguit. Mireia, bona tarda. Què hi ha en aquesta exposició? Què hi podem veure? Bona tarda, Guillem. Mira, doncs farem un recorregut per una trentena llarga de fotografies que van fer l'Arantxa i l'Albert en aquest viatge a Índia en el que van visitar les regions de Rajasthan i Ladakh. Un munt d'experiències les que van viure aquesta parella. Bona tarda, Arantxa. Bona tarda, Mireia, què tal? Com va anar aquest viatge? Espectacular, va ser una experiència inoblidable que hem pogut compartir gràcies a l'oportunitat que ens ha donat el Sadhana com a motiu del 17è aniversari. I bé, molt especial poder compartir doncs, les fotografies de tot el nostre viatge per l'Índia, a la zona de Rajasthan, com deies, i a Ladakh, que és la zona més al nord. Que per tu no era la primera vegada, sinó el cinquè cop que vas a Índia? Sí, més o menys. Ja havia anat bueno, per descobrir més sobre el ioga, és el que m'ha portat a l'Índia, i després doncs, per motiu de feina, però... Sí, tinc com aquesta connexió amb l'Índia i intento anar-hi, doncs, si puc, un cop a l'any. Una de les vostres fotografies preferides la tenim aquí al costat. Abans m'ho explicaves. Quin moment representa? Sí, aquesta fotografia era just a un temple preciós amb les parets vermelles i feia un contrast molt maco amb, doncs, amb les robes de la gent que anava a visitar. I bé, doncs era just quan marxàvem. Jo vaig passar per just darrere d'aquesta columna, vam veure aquesta dona, i l'Albert doncs, va capturar aquest moment, que per nosaltres és com molt maco, del dia a dia, bàsicament, però pel contrast dels colors i en aquell moment amb el bebè. Molt bonica aquesta fotografia. Aquí, en aquesta zona, la temàtica és el ioga,
Un ioga que veiem d'una manera que els hindús l'apliquen en el seu dia a dia d'una manera inconscient. Sí, totalment. És una de les coses que també ens va sorprendre molt al moment de fer l'exposició i veure quins temes volíem doncs, mostrar. Era doncs, això, com porten el ioga en el seu dia a dia, l'arrelament que tenen amb la terra, que notem que aquí doncs, s'ha perdut molt, no? Simplement per seure en una cadira, no? I aquí doncs, és això, com l'arrelament amb la terra, amb les posicions que de forma natural nosaltres practiquem aquí com que són posicions del ioga, però per ells és el seu dia a dia. I bueno, nosaltres ens veiem com amb aquesta necessitat de practicar per mantenir la flexibilitat, etcètera, etcètera, a part d'altres moltes coses, i veiem que ells doncs, en la tranquil·litat i en les postures ja ho tenen. Et veiem aquí en una de les fotografies que l'Albert et va fer. L'Albert és qui fa les fotografies, oi? I tu de vegades hi apareixes. Aquí concretament estàs davant del Taj Mahal. Sí, l'Albert és l'artista. I bé, aquí era just quan estàvem al Taj Mahal, que era de bon matí, i vam tenir l'oportunitat doncs, això de veure el Taj Mahal sense ningú en aquest moment. Després ja va entrar tothom i va ser un moment únic de poder doncs, veure'l així, buit, només nosaltres i quatre parelles més. Sí. Moltes gràcies, Arantxa. Gràcies a vosaltres. I ara parlem amb el protagonista, amb el que està darrere la càmera i fa les fotos. Albert, bona tarda. Bona tarda, què tal? Com estem? Et veig admirant els retrats que tu has fet. Sí. Quin d'aquests és especial per a tu? Jo diria que el de la dona és, bueno, té una expressió com molt dura. Es veu el contrast entre les tres dels adults i els tres dels nens. Un contrast d'una vida innocent, més colorida, dels joves i les faccions de la gent gran que transmeten sobretot amb els ulls. Aquesta mirada que té molta expressió de vida dura. Una dona a qui és l'única que li vas demanar permís per fer aquesta fotografia. Sí, exacte. Sempre intentava fer les fotos una mica dissimulades i només amb aquesta dona que ens la vam creuar i li vaig tenir que fer una foto i l'única manera va ser demanar-li que es posés amb l'Arantxa i poder-li robar aquest moment íntim. I va acceptar, que hauria pogut dir que no. Sí, sí, exacte, va ser la sort d'aquest test. I aquí que veiem que veu assistir a una cerimònia del Dalai Lama, explica'ns això. Sí, pues vam tenir molta sort just quan vam arribar a l'ADAC. Ens havíem perdut les xerrades que feia el Dalai Lama i just el dia abans ens vam enterar que estaria a una escola de refugiats tibetans fent una xerrada i bueno, va ser espectacular poder assistir i veure la devoció i l'admiració de la gent. És algo únic, és algo únic. La veritat que és molt, va ser molt, molt espectacular. Déu-n'hi-do. Doncs moltes gràcies, Albert, per compartir-nos aquest viatge juntament amb l'Arantxa. Sí, a vosaltres. Per nosaltres és un luxe poder haver tingut l'oportunitat d'exposar aquí les fotos i bueno, només podem agrair al Sedana per l'oportunitat i esperem que, si us voleu passar, està obert fins al 28 de gener. I que la disfruteu per als que vinguin. Respirs d'Índia fins al 28 de gener aquí al Sedana, que com hem dit, celebra aniversari 17 anys aquest any. Perfecte, Mireia, moltes gràcies. El que fem ara és anar-nos en cap al centre històric de Manresa, on fa uns mesos que ha obert un espai de creixement emocional que es diu l'Illa i que la Laia Sararols l'ha anat a conèixer. L'Illa és un espai que, com a espai, ens hi fem dues activitats, totes elles enfocades al creixement emocional i al benestar. Unes són per adults, però avui parlem especialment d'aquelles que fem per infants. Fem un extraescolar que dura tot el curs. I em demanaves per què es diu l'Illa l'Illa, i l'Illa es diu així perquè representa un espai segur, un espai còmode, un espai en el qual tenim totes aquelles coses que necessitem i un espai que no trobem enlloc en fora, sinó en dins. Per què és tan important començar a treballar des de ben menuts aquest benestar emocional? És tan important, a mi m'agrada explicar que la intel·ligència emocional o que les emocions són com un llenguatge i és tan important treballar-ho com és important entendre i treballar la parla o els idiomes. Les emocions són com un llenguatge. Si de petits no som especialment hàbils, no passa absolutament res, perquè de fet és lo normal. Però aprendre a llegir el llenguatge de les emocions, entendre-les, tant a fora, les que senten els altres com a dins, les que sentim nosaltres, ens convertirà a llarg plaç en persones doncs,
molt més hàbils, amb més capacitat per sortir-nos a la vida. De quina manera es treballa amb els infants? Amb quins mètodes seguiu? Treballem sobretot des del joc, és un espai lúdic, és una extraescolar lúdica. Treballem des del joc físic, perquè des del moviment també podem generar moltes coses. Treballem des de la metàfora, coneixem alguns personatges que ens ajuden a entendre de forma metafòrica conceptes que són complexos, la inseguretat, per exemple. Gemma, primera edició d'aquest casalet de Nadal a l'Illa, com ha anat? Quina valoració en feu? Mira, la veritat és que, i ho dic en sèrio, no hauria pogut anar millor. S'han creat uns espais, des del nostre punt de vista, preciosos pels nens i nenes, i creiem que hem fet el que volem fer, que és aportar i incrementar en el benestar emocional d'aquests nens i nenes. Comencem amb una discussió sobre què és aquella emoció. Això ho representem d'una forma més artística, normalment dibuixant, amb una expressió de moviment. Després fem el pati per esmorzar, és clar que sí. Després hem estat fent una relaxació que ens ha ajudat moltíssim per començar a aprendre aquestes estratègies d'atenció plena. I després, doncs, fèiem una segona dinàmica que, depèn de l'emoció que fèiem, anàvem treballant. Estem ara davant d'aquesta exposició que heu fet aquests dies. Veiem que el dia 1 veu treballar la vergonya. Expliqueu-nos com ho veu treballar. Què és el que veiem aquí al vostre costat? Vam fer una sopa de lletres i uns cartellets on vam apuntar tot el que vam veure. I què és el que veu veure, Aniol? Doncs vam veure aquestes paraules aquí, com per exemple, quan tenim vergonya se'ns fica la cara vermella, també tenim ganes d'amagar-nos i, bueno, més coses. Nil, explica'ns com veu treballar la ira aquí a l'Illa. Doncs la ira, al principi, vam començar dient coses que ens enfadaven i vam fer activitats per intentar controlar la ira quan ens enfadem. I després vam dibuixar un monstre molt, molt petit, que és la ira, i nosaltres molt més grans perquè podem vèncer la ira. Roger, explica'ns com heu treballat la por. El primer que vam fer va ser, en aquesta caixa, vam ficar de manera anònima uns papers i dèiem pues, coses que ens feien molta por, ¿vale? I llavors les vam ficar en grup i ens van explicar que la causa d'això era aquesta persona, que és la reina dels Isis, que pues, té tres boques perquè sempre diu i si no sé què, i si no sé quant, i si no sé què. Llavors, tampoc té orelles perquè no escolta res i només està pendent de coses que li fan por. Però això ho tenim tots nosaltres a dintre i no li hem de fer cas, li hem de dir i si no, i si m'ho passo molt bé. Gemma, ja per acabar, com afronta el 2023 l'Illa? Doncs l'afronta amb moltíssima il·lusió. Fa només 3 mesos que existim com a espai aquí al Centre Històric de Manresa, però és un projecte que des del 2013 que va començar. Aquest proper any continuarem doncs, amb l'extraescolar, el casalet ha anat superbé el Nadal i estem somiant amb el casal d'estiu, també perquè els nens i les nenes ens han suggerit i nosaltres allà que anirem. També continuarem doncs, amb l'oferta de formacions per adults i amb molta il·lusió i obertes a totes les coses que se'ns puguin anar acudint o a totes les coses que puguin anar passant. Doncs han passat les festes de Nadal i és època de rebaixes i en parlem tot seguit amb l'Eric Calderer. Bona tarda. Com ho preveuen els comerciants? Bona tarda, Guillem. El missatge que, si més no, aquests dies hem anat sentint a la premsa és que botiguers esperaven que la campanya de Nadal fos similar a les que tenien abans de la pandèmia. No sé si aquest objectiu s'ha assolit. Ens ho pot explicar la Judit, una comerciant de la ciutat de Berga, en aquest cas de l'establiment Nu del Passeig de la Pau. Judit, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Com ha anat el Nadal? Quina valoració en feu des del sector del comerç? Bueno, la meva és bona. Jo només fa 2 anys que tinc la botiga, o sigui que només és el segon Nadal que... Jo us puc informar que jo estic contenta, molt millor que l'any passat. Sembla que la pandèmia va quedant enrere, que costa, però va quedant enrere. I pel contacte que tinc amb d'altres botiguers, han fet el mateix que abans de la pandèmia, perquè la cosa va cap a bé.
Ja veiem a la botiga doncs, els diferents rètols de rebaixes i dels diferents descomptes que oferiu als vostres clients des d'ara i fins a finals de febrer, descomptes en la majoria d'articles. Com anirà aquesta temporada? Bueno, esperem que bé, esperem que la gent ens acabi de gastar diners ara que les ofertes són molt bones, comencem per un 20 i inclús bueno, hi ha descomptes ja de 50 en molts productes, en productes sobretot de primeres marques i, bueno, i molt bones oportunitats. De vegades tenim allò al cap de que les rebaixes la gent ens acaba, o les botigues ens acaben traient a productes d'estoc de fa anys. Això potser era abans, ara no passa, ara sobretot és producte de la mateixa temporada fins i tot. Sí, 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 de la mateixa temporada. Bueno, en el meu cas ja et dic, com que fa poquet, doncs per força hi ha tota la roba de que ha quedat amb talles sueltes, evidentment, i per això es rebaixa, perquè no pots arribar a triar el pijama o el que t'agrada amb la talla que tu tens. Llavors, com que t'adaptes una miqueta al que hi ha, per això són les rebaixes. I jo penso que bé, de moment hem començat fluixet, aquesta setmana encara són canvis de Nadal i això, però els primers 15 dies, 20 dies de gener normalment solen ser molt bons. Els importants per a vosaltres. Sí, sí. El febrer ja és més... ja canvia una miqueta, sí. El febrer la veritat és que baixa bastant, però bueno, esperem que els 20 dies aquests de gener, cap a finals de gener, que llavors fem el febrer tornem a fer les gangues, que és ja la rematada final, i bé. Volia dir una cosa també, que és que la campanya que han fet de Berga Comercial de lo de comprar a Berga, jo penso que això ha donat molt peu a que la gent comprés millor aquí i s'ho plantegés una miqueta més, això de comprar per internet o de sortir a fora de la comarca a comprar. Jo penso que la gent, bueno, s'ha conscienciat també doncs, de que aquí també hem de viure, no? I que hi ha més demanda de la quina hi havia. Judit, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos obert les portes de l'establiment. Que vagi molt bé aquesta campanya de rebaixa. Gràcies, merci. Doncs com hem escoltat, consciència del públic que compra el comerç local i deixa enrere aquestes plataformes. Perfecte, Eric, doncs moltes gràcies. Ens apuntem tot això, aquests consells també per anar de rebaixes els propers dies. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, demà a les 7 de la tarda. Que vagi bé.